Durant tot aquest estiu també hem sentit parlar molt de les ocupacions de pisos. I denuncia una purga en tota regla. S'ha volgut silenciar la veu d'un partit polític dins del govern. És que són malos. Creiem que eren dos grups, uns que venien de fora i altres d'aquí. El que volien era l'extorsió i el robo. Propietaris, però quin és el perfil d'aquestes persones que ocupen, Cristina? Hem sentit moltes queixes dels propietaris, però per contra del que pot semblar en molts casos, el que són és famílies, sovint mares amb fills menor a càrrec, que han vist com els han davallat els seus ingressos i que, per tant, ja no poden fer front a les despeses habituals. Sovint una de les despeses més importants al cap del mes és el lloguer i, per tant, asseguren que no els ha quedat alternativa que ocupar un d'aquests pisos. A planta baixa hem parlat amb dues famílies monoparentals que han ocupat dos pisos buits, propietat dels bancs. Aquest és el seu testimoni. Mai hagués pensat que jo pogués ser un ocupa. Mai. Mai de la vida. Tota la vida, la imatge que jo tenia era nois joves que no volien treballar, rastes, amb gossos, que es ficaven en una casa, la feien pols. No tengo otro piso ni casa, que yo no me niego a pagar una vivienda, un alquiler asequible conforme a mi situació. Em va sorprendre la resposta de l'administració. Em van dir que no hi havia cap pis que jo pogués pagar. Després vaig anar als serveis socials i em va dir l'únic que pots fer és ocupar. I jo em vaig quedar de pedra perquè el meu concepte d'ocupació és un delicte. Mi hija tiene una pensión de 300 y algo, porque mi hija tiene un tumor hidrocefálico y con eso es lo que vivo y con lo poco que voy vendiendo ambulantemente. És una situació molt difícil, la veritat. Des dels 14 anys treballo, des dels 14. El que passa que sóc una dependenta. Sempre he treballat en una botiga de roba perquè no tinc estudis superiors. Jo no he parat de treballar només que partint del meu fill. Quan era molt petit pensava que no se n'adonava. Ara mateix està anant a una psicòloga, està sent atès a un centre de salut mental infantil i juvenil i aquest pes el tindré amb mi sempre. El día 2, a las 12 de la mañana, vendrán, no lo sé si se parará el desahucio, pero yo tantas veces me echen, tantas veces me meto. Puerta que me pongan, puerta que quito. Tot saldrà bé. Después de la novela nos damos un paseíto corto por Badalona y después ya para la casa. Y mañana será otro día. Ve una tardor complicada. De fet, moltes entitats també en defensa del dret a l'habitatge i asseguren que viurem, atenció, una allau de desnonaments. L'Edgar Sapinyà ha parlat amb elles, que és el que t'han dit, Edgar. Doncs sí, de fet, el que preocupa, bàsicament, és que tothom pot ser un ocupa, bàsicament, perquè el que diuen des de la plataforma d'afectades per la hipoteca, doncs la qüestió que vincula o que empenya aquestes persones a ocupar és una qüestió econòmica, bàsicament no tenir uns ingressos estables o tenir uns ingressos baixos. És el cas de la Maria, que acabem de sentir, doncs guanyant 600 o 700 euros i tenint un fill petit, doncs no pot fer front a un preu de lloguer als preus actuals a la zona de Barcelona i de l'àrea metropolitana. I el que diuen, precisament per evitar aquestes ocupacions, és que parin els desnonaments. Això és el que deia.
Al govern de l'Estat li estem exigint una moratòria real dels desnonaments, igual que va haver-hi en l'estat d'alarma, i als governs autonòmics, en aquest sentit a la Generalitat, que apliquin en contundència les lleis existents que eviten aquests desnonaments i fan que les famílies tinguin accés a un lloguer social.